Som un país que vol decidir el seu futur. En aquests moments tenim la sort de tenir un sistema educatiu, un model educatiu que funciona. T'esperem el dia 14 de juny a Barcelona en defensa de l'escola catalana. Per la defensa de l'escola catalana, vine a Barcelona el 14 de juny. El 14 de juny us espero aquí, a Barcelona, per això, en defensa de l'escola catalana. Veniu tots, no hi falteu. No som un país normal, però sempre he pensat que havíem d'actuar com si fóssim un país normal. Fer pel·lícules com si fóssim un país normal, escriure novel·les com si fóssim un país normal, però hi ha un punt en el qual això no es pot fer. I és que si no tenim una escola en la nostra llengua, tota la resta no funciona. Necessitem tenir una escola normal, una escola amb la nostra llengua. Doncs el 14 de juny animeu-vos a venir a la manifestació per una escola de tots, una escola en català.